A continuació escoltareu dues vegades una audició. Els mites que circulen al voltant del cafè descafeïnat. El mètode amb el qual s'elimina la cafeïna dels grans de cafè sempre ha generat desconfiança. Existeixen diversos mètodes d'extracció. Alguns, per exemple, utilitzen certs agents químics considerats potencialment cancerígens per a l'home. No obstant això, hem de concloure que el cafè descafeïnat és cancerigen? Per a res. Les elevades temperatures a les quals se sotmeten els grans de cafè mentre se'ls torren fan que aquestes substàncies s'evaporen completament, sense deixar-ne cap rastre en el cafè resultant. Amb tot, existeix una tècnica moderna per a descafeïnar que utilitza anhídrid carbònic. Aquest sistema permet extraure la cafeïna sense la necessitat d'utilitzar substàncies químiques. També existeix una varietat de cafè descafeïnat totalment natural, obtinguda a partir d'una planta molt particular que conté nivells de cafeïna molt baixos, similar als del descafeïnat. Encara no es comercialitza, encara que pot trobar-se en alguna torrefacció molt especialitzada. El descafeïnat té cafeïna? Sí. El descafeïnat conté al voltant de 2 mg de cafeïna, respecte als 100 mg que té el cafè normal. En l'actualitat encara no s'ha inventat cap mètode que aconseguisca eliminar la cafeïna del tot. D'aquesta manera, si tens alguna afectació cardiovascular, el cafè et provoca molèsties en l'estómac, o si eres intolerant a la cafeïna, millor no en prengues. Les seues propietats. Ha quedat demostrat que, si es consumeix en les dosis adequades, 2 o 3 tasses al dia, el cafè descafeïnat aporta beneficis al nostre organisme. Els olis naturals segregats pels grans durant l'extracció de la cafeïna tenen molts efectes positius. S'ha comprovat que és antiinflamatori, antimicrobiari, antitumoral, ajuda a mantenir sota control la diabetis de tipus 2, la demència i la progressió de la malaltia de l'Alzheimer i, en general, ajuda a previndre l'envelliment de les cèl·lules cerebrals. El cafè descafeïnat provoca colesterol? Diversos experts sostenen que el cafè descafeïnat augmenta els nivells de colesterol LDL, el roïn, en la sang. De fet, s'ha descobert que beure entre 4 i 6 tasses de cafè descafeïnat al dia suposa un augment del 10% dels nivells de colesterol LDL. No obstant això, segons uns altres, el cafè no seria el responsable directe d'aquest augment del colesterol, sinó la seva preparació. Deixar-lo bullir massa temps n'augmentaria els efectes nocius en la sang. Per tant, bastaria amb disminuir el temps de preparació per reduir possibles riscos. En conclusió, el cafè descafeïnat no és perjudicial per a la salut i pot ser una alternativa vàlida i saludable al cafè clàssic. Com en tot, allò que marca la diferència és la quantitat de cafè que s'hi consumeix, que, igual com ocorre amb el cafè normal, no s'haurien de superar mai les 2 o 3 tasses al dia. Escolteu novament. Els mites que circulen al voltant del cafè descafeïnat. El mètode amb el qual s'elimina la cafeïna dels grans de cafè sempre ha generat desconfiança. Existeixen diversos mètodes d'extracció. Alguns, per exemple, utilitzen certs agents químics considerats potencialment cancerígens per a l'home. No obstant això, hem de concloure que el cafè descafeïnat és cancerigen? Per a res. Les elevades temperatures a les quals se sotmeten els grans de cafè mentre se'ls torren fan que aquestes substàncies s'evaporen completament,
sense deixar-ne cap rastre en el cafè resultant. Amb tot, existeix una tècnica moderna per a descafeinar que utilitza anhídrid carbònic. Aquest sistema permet extraure la cafeïna sense la necessitat d'utilitzar substàncies químiques. També existeix una varietat de cafè descafeinat totalment natural, obtinguda a partir d'una planta molt particular que conté nivells de cafeïna molt baixos, similar als del descafeinat. Encara no es comercialitza, encara que pot trobar-se en alguna torrefacció molt especialitzada. El descafeinat té cafeïna? Sí. El descafeinat conté al voltant de 2 mg de cafeïna, respecte als 100 mg que té el cafè normal. En l'actualitat encara no s'ha inventat cap mètode que aconseguisca eliminar la cafeïna del tot. D'aquesta manera, si tens alguna afectació cardiovascular, el cafè et provoca molèsties en l'estómac, o si eres intolerant a la cafeïna, millor no en prengues. Les seues propietats. Ha quedat demostrat que, si es consumeix en les dosis adequades, 2 o 3 tasses al dia, el cafè descafeinat aporta beneficis al nostre organisme. Els olis naturals segregats pels grans durant l'extracció de la cafeïna tenen molts efectes positius. S'ha comprovat que és antiinflamatori, antimicrobiari, antitumoral, ajuda a mantenir sota control la diabetis de tipus 2, la demència i la progressió de la malaltia de l'Alzheimer i, en general, ajuda a previndre l'envelliment de les cèl·lules cerebrals. El cafè descafeinat provoca colesterol? Diversos experts sostenen que el cafè descafeinat augmenta els nivells de colesterol LDL, el roín, en la sang. De fet, s'ha descobert que beure entre 4 i 6 tasses de cafè descafeinat al dia suposa un augment del 10% dels nivells de colesterol LDL. No obstant això, segons uns altres, el cafè no seria el responsable directe d'aquest augment del colesterol, sinó la seva preparació. Deixar-lo bullir massa temps n'augmentaria els efectes nocius en la sang. Per tant, bastaria amb disminuir el temps de preparació per reduir possibles riscos. En conclusió, el cafè descafeinat no és perjudicial per a la salut i pot ser una alternativa vàlida i saludable al cafè clàssic. Com en tot, allò que marca la diferència és la quantitat de cafè que s'hi consumeix, que, igual com ocorre amb el cafè normal, no s'haurien de superar mai les 2 o 3 tasses al dia.